Hola, soc la Fiona i ara tocaré Vals de Brahms.
tocaré un exercici de pedal. Som la Laia Montner i la Sofia Bovinyà i ara tocarem una cançó de Stay Homes. Tantas coses
per un mateix el títol de Wittgenstein de Christopher Norton. Hola, em dic Eulàlia Campabadal i avui tocaré la cançó Walk of Life de Dire Straits. Ara soc la Míriam Rodallo I l'Eulàlia Campabadal. i us anem a presentar la cançó de Snowman en català. 1, 2, 3 i... No ploris davant meu, davant meu, qui eixugarà les teves llàgrimes si tu no em pots sostenir. No ploris davant meu, no patis
García i tocaré No sé tu d'Armando Manzanero. Hola, em dic Marionet, tocaré una cançó de Garlit. Hola, sóc la Sofia Bogunyà i ara tocaré Natural Woman d'Aretha Franklin.